La vila de Cardona ha estat tradicionalment lligada a l'explotació de la sal, des de temps remots. L'explotació de forma subterrània data, però, del 1902, quan s'hi construeix un pou. L'empresa d'aleshores treballava per al duc de Medinaceli, propietari de bona part del salí, fins que el 1923 Unió Espanyola d'Explosivos li va comprar les instal·lacions del pou i els terrenys salins. Després d'uns sondejos previs s'hi van construir nous pous i una fàbrica, de manera que el 1929 es va iniciar l'explotació de les sals sòdiques i potàssiques. En un recinte especial hi ha instal·lada la maquinària amb els cables que subjectaven el muntacàrrega. Durant els anys de funcionament de la mina, fins al seu tancament el 1990, s'extragueren més de 38 milions de tones de mineral. L'operari que controlava el muntacàrregues el feia funcionar a diferents velocitats, segons el tipus de transport. Així, si es tractava de desplaçar els miners, es feia a 4 metres per segon, mentre que si es desplaçava mineral, es feia a 9 metres. El massís de sal és de 3.500 metres, però només es va explotar fins als 1.300. I malgrat que encara hi ha sal, les mines es van tancar per raons econòmiques. A la bòfia de la sal roja, l'erosió produïda pels agents atmosfèrics al llarg de milions d'anys ens ha descobert la grandiositat i bellesa d'una muntanya potser única al món. A l'interior, per la seva bellesa plàstica, la cova gran se la coneix com la Capella Sixtina. Durant els anys en què les mines van ser explotades, s'hi treballava a molts graus de temperatura. Quan s'estava a 1.000 metres de profunditat hi havia 37 graus de temperatura i a 1.300 metres s'arribava a 54 graus. Un miner en aquesta fondària perdia diàriament de 4 a 5 quilos. Les formes capricioses, creades a l'atzar per la pròpia natura, han convertit aquest indret en tot un espectacle de bellesa visual. Autèntiques escultures de sal embolcallen els visitants que resten astorats per allò que pot fer la natura. Els col·legis que vinguin a visitar aquest recinte, el que podran veure serà aquesta part d'aquí baix, que és on està la muntanya de sal. Explicarem una mica la seva formació geològica, visitarem el seu interior i quan s'acaba aquesta part visitem la part de les instal·lacions. Visitem una mica les maquinàries, veiem el que es feia aquí fins que va tancar les mines al 1990. Què és una mina? Com és el seu interior? I com s'explotava? És la proposta que ofereix l'empresa Sal Roja a les escoles i a tots els visitants que s'atansen a Cardona. Amb el temps, aquesta comunicació també es va quedar tancada i què va passar? Doncs que aquí es va quedar un llac marí, un llac d'aigua salada, com si fos un mar però tot tancat. Doncs què va passar? Va venir una època de molta sequia, i l'aigua es va començar a evaporar. La primera enciclopèdia que es coneix d'un romà, de Lauli Geli, que es diu Les nits àtiques, diu que parla d'una muntanya de sal que hi ha al món, que quan més s'extrau, més hi neix. I això és aquesta muntanya de sal. Entrarem dins de la mina i aquí podem...
Mireu les estalactites, com cauen les gotetes? Aquí les estalactites es formen molt ràpidament, però també són molt fràgils. Veieu aquesta capa de color gris? Què us vaig dir que era la capa de color gris? Quin nom tenia? A veure qui m'ho sap dir. Deixa aquesta humitat i com aquí està tot té tanta sal, doncs ho deixa així de blanca. Això, si ho agaféssim, ens ho podíem portar al saler i tirar a casa al saler. És una mica bruta, però es pot fer servir. Aquesta és la sal de casa. Aquesta galeria té més de 50 anys, molt més. Veieu que vermell està això? Això és perquè té molt ferro, molt òxid de ferro, i per això està d'aquest color tan vermell. Aquesta cova l'ha fet l'home, l'ha picat l'home. Però aquestes formacions que ara veureu, això no l'ha fet l'home, això l'ha fet la naturalesa. Les arrels d'un arbre que cau. Exactament, semblen les arrels d'un arbre, Els coletons són galeries que s'iniciaven per a veure on es trobava la silvinita, aquell component que us deia. Sí, mireu quins forats hi ha. Això ho feien amb un tub cilíndric que estava buit per dintre, ho ficaven a la roca i anaven a buscar la silvinita. Com això ho tenia comprat Unión Explosivos, què va fer? Va obrir 2 pous perquè van veure que la silvinita estava a més profunditat. Cau molta aigua. Per què? Perquè es filtra per la muntanya i llavors cau aquí dintre. Aquesta part d'aquí és on plou més, Aquí plou una mica. Mireu que vermella que està tot, Mireu les parets que vermelles que són, Això el fa el ferro, El ferro fa tot això. Veieu quina maquinària més gran? Doncs aquest era el cable que aguantava els ascensors, aquells que us deia, que baixaven pels pous. Aquest cable fa 1 quilòmetre aproximadament. El maquinista feia baixar i pujar els ascensors. Depèn del que es volia fer, anava més de pressa o anava més a poc. La velocitat es controlava per aquí. És per controlar això de baixar i pujar els ascensors. Baixava, o com he dit, baixava un, pujava l'altre, baixava un i pujava l'altre. El passi d'un audiovisual sobre Cardona i la visita a una exposició d'artesania feta amb sal complementen la sortida. Avui ha tocat fer de miner.